Ràdio Ulldecona, ahir per la vesprada, vam estar a l'acte d'inauguració dels treballs de pintura dels alumnes de l'Escola Municipal d'Art, gairebé en 40 anys d'història, amb la presència de la regidora d'Educació, Begoña López, acompanyada del regidor de Cultura, Fernando Juan, així com la professora Lara Domènech i la directora de l'Escola Municipal d'Art, Cinta Bàrbara, una exposició que val la pena visitar i veure a la vegada el bon treball artístic que s'ha fet. Escoltem en primer lloc a López. Per inaugurar l'exposició de treballs dels alumnes de l'Escola d'Art de la nostra ciutat. La veritat que tots els anys que venim ens sorprenem de els quadres tan bonics que hi ha i de tot el que ens mostren tots aquests alumnes que treballen durant tot l'any per a poder mostrar-nos durant uns dies totes les seues obres d'art que ens presenten. La veritat que és molt agraïda a la participació. Ja sabem que durant aquests últims anys pues, l'afluència ha sigut més mínima pel tema que, bueno, reiteradament repetim, que és el tema de la pandèmia, però que poqueta a poqueta anem agafant una normalitat a les nostres vides i, per tant, una normalitat a tot aquest tipus d'activitats. La veritat que n'hi ha que agrair molt la dedicació i el treball tant de Cinta com de Lara, que estan al capdavant de l'Escola d'Art i són elles les que mantenen viu les ganes de que la gent s'apunte, vagi i treballi. La veritat que n'hi ha que pegar una volteta per aquest auditori i veure tota la mostra de treballs que n'hi ha. Sabem que ara és aquesta part, aquesta mostra. A l'octubre farem la mostra de ceràmica i altres especialitats que tenen l'Escola d'Art. I la veritat que simplement agrair-los a elles la seva feina, la seva dedicació i també a tota la gent i a tot l'alumnat que, bueno, que no se n'han oblidat de nosaltres, que seguisquen anant a l'Escola d'Art i seguisquen treballant. Així que moltíssimes gràcies a tots. Us passo la paraula a elles, que elles són les protagonistes. Bueno, mirad, la Escuela de Arte tiene talleres desde el mes de octubre hasta mayo. Tenemos un pequeño acceso en la página web del Ayuntamiento donde se pueden consultar las fechas. Iniciaremos matrícula a partir del próximo septiembre. Y continuaremos con nuestras clases de dibujo, de cerámica, de retrato, talleres infantiles de cerámica y de dibujo, grabado y figura humana. Aún así, aunque los talleres sean generales, realmente dentro de cada uno de ellos siempre damos diferentes técnicas. Es decir, que apuntarse a cerámica no significa trabajar un solo aspecto de la cerámica, sino que vamos variando de año en año las técnicas y los alumnos que son más veteranos pues pueden permitirse trabajar cosas más complejas, mientras que los que comienzan pues tienen que empezar un poquito de cero. Es decir, que en cada una de nuestras clases en realidad estamos dando varias clases simultáneamente. Siempre estamos trabajando a diferentes niveles. Lo que estáis viendo aquí pues son más de 100 trabajos, ahora no me acuerdo, los conté otro día para decirlo, pero más de 100 trabajos de este curso y algunos de los dos años anteriores, que hemos seguido funcionando, aunque fuera un poco bajo mínimos, pero la gente igualmente se ha animado a trabajar, incluso a completar algunos trabajos en casa, y la verdad es que estamos muy contentas y muy orgullosas de nuestros alumnos, que pese a las dificultades de todo tipo que hemos tenido, pues han estado ahí y han seguido esforzándose. Agrair-vos a vosaltres que heu vingut. Aprofito, jo no sé l'any que ve, que ja estaré jubilada o no, però bueno, és igual. Bueno, agrair a tots els que han vingut a veure l'exposició i m'agradaria explicar quina importància té una escola d'art a un poble. Tots els anys aprofitem aquest moment per a donar la informació, però enguany m'agradaria donar una miqueta més d'explicació. Voldria ressaltar la importància que té una escola d'art per l'experiència que porto durant 40 anys, quasi 40 anys, treballant aquí a l'escola. Llavors, la importància que té una escola d'art a un poble és importantíssima, com tot el que sigui de cultura. Una escola d'art és cultura, en mayúscula, igual que una escola de música, com el que sigui. Un bé preciat i a vegades menys preat. És esperança per als joves, que alguns ens venen una mica perduts i sense saber què fer, i als quals hem obert una porta per a que descobreixin l'art, i resulta que després han continuat i han anat a Belles Arts, i avui en dia tenim diversos que treballen de professors de Belles Arts. Per nosaltres també ha sigut una satisfacció. L'escola d'art és per a la gent gran una oportunitat de fer i desenvolupar la inquietud que han portat tota la seva vida i que no han pogut, per les circumstàncies que han tingut,
pues per l'edat que era, sobretot si eren dones, encara pitjor, no podien anar a estudiar fora i ho tenien molt malament. I llavors ara el que tenen és una oportunitat per a poder desenvolupar aquestes inquietuds que tenen. I jo moltes vegades veig els treballs de la gent que està allí en una certa edat i penso que quina llàstima que aquesta persona no hagi pogut anar a estudiar a cap lloc quan era més jove perquè s'ha perdut una carrera artística. Els quadres que veiem aquí, igual que les ceràmiques que es posaran al novembre, s'han fet amb molta il·lusió. Hi han de tots els nivells, o sigui, aquí igual n'hi ha gent que ha començat, n'hi ha gent que fa anys, però en tot hi ha un gran esforç. Tenen molt de mèrit, moltíssim mèrit. Tenen molt de mèrit perquè s'han fet en circumstàncies gens favorables per a treballar allí. Hem tingut que canviar el tipus de pintura perquè de 15 a 20 persones treballant en aiguarràs dins d'una escola que no tenia una finestra, això és ruïníssim. No tenim cap tipus de ventilació, és dolent per a la salut. Tenen molt de mèrit els treballs que n'hi ha aquí, perquè a l'hivern han tingut que portar-se abrics vells per a poder pintar en ells, perquè el fred no podien treballar, facin fred. I tenen molt de mèrit perquè a l'estiu hem arribat a 46 graus, quan el màxim que se pot treballar és a 37. Tenen molt de mèrit perquè quan plou tots mirem cap a dalt a veure a on ens sortirà una gotera, perquè cada vegada ens surt un pistó diferent. Han tingut que deixar els pinzells, agarrar les graneres i els replegadors i començar a tirar aigua cap al carrer. O sigui, jo trobo que els quadres que hi ha aquí, la feina que hi ha aquí, té moltíssim mèrit, perquè la gent que ve és perquè els li agrada. Els li agrada molt, perquè ho tenen bastantes coses en contra, no treballem molt a gust, que diguem. I demanem un interès per part de l'Ajuntament, moltes gràcies per haver vingut, d'arreglar tot això, perquè la cultura és un bé que salva el poble de la barbàrie, això des de luego. I és el que ens dona satisfacció i és el que fa que siguem millor tots cada dia.